Bon dia, bona hora i benvinguts a un altre vídeo de Som Atents d'aquest canal en què parlem de muntanya, protecció, preparació i, per exemple, temes també relacionats amb l'escalada. Ja vam fer un vídeo de ràpel, però no vam fer cap vídeo de nusos, val? Llavors és important saber nusos, no només per l'escalada, sinó per moltes altres coses, però també faré un vídeo dedicat a nusos més orientats, per exemple, a fer aixoplucs i muntar tendals, tendes i aquestes coses, val? Al vídeo d'avui el que parlarem és de nusos, els nusos més bàsics per començar a fer coses de muntanya, barra escalada, fins i tot encara que no, diguéssim, escaleu vosaltres, doncs si aneu amb un amic que us ensenya a escalar, que tingueu practicats aquests 3 nusos que us ensenyaré, serà molt útil, tant per vosaltres com el vostre amic no us haurà de repetir tantes vegades i ensenyareu tantes vegades, val? Llavors, el primer nus que us ensenyaré és el nus de Londra. És un nus que en realitat ja sabeu fer. Per què? Perquè és el nus que moltes vegades fem servir per allò, per lligar les claus a alguna cosa o per, sí, les claus del cotxe, les claus de casa, el que sigui, amb clauers és el que solem fer servir. De fet, és el que ja està fet aquí, val? Això és una baga d'ancoratge, val? I normalment, igual que un kit de ferrada, es lliga amb aquest nus, però vaig ensenyar-vos com es fa, val? El nus de Londra, bàsicament és, passem podria ser una corda, en aquest cas és una eslinga, una baga, un anell de cinta de 60 centímetres. Llavors, tenim els dos costats, passem un per dins de l'altre. Això és la Londra, val? Segur que ja l'heu fet múltiples vegades per això, lligar claus o coses així, val? Si no, doncs ara ja ho sabeu. Si algun dia aneu a fer una via ferrada, us lligaran el kit de ferrada amb aquest nus, val? I és la manera com ens lliguem bagues d'ancoratge per fer escalada i aquestes coses, val? Llavors, aquest és molt fàcil de fer. Aquí heu vist una de les maneres de fer-lo. Una altra manera, per exemple, si ara li hem de passar un mosquetó, doncs seria fer-lo així, vale? Mireu els dits. Pum. O sigui, faig com dues orelletes, veieu així, i les ajunto cara a cara, val? Vaig a fer-ho d'una manera que ho veieu potser millor, val? Així, val? I les ajunto, val? Això és un nus de Londra. Molt bé. Una última manera de fer-lo. Aquí tenim una corda, us ho ensenyo amb una corda, val? Aquí està el cap, el que us he dit, amb els dits fem així, i aquí tenim una Londra, val? Les orelletes aquestes, les posem cara a cara, i tenim una Londra. I el mateix en aquí seria passar, ara hauria de passar tota l'altra punta de la corda, val? I ja tindria la Londra amb aquesta corda, val? Molt senzill, molt senzill. I ara molt ràpidament, última cosa de la Londra. Fem-lo com, diguéssim, resseguit. Si el volguéssim fer, per exemple, al voltant d'un arbre, no podríem fer això i passar l'arbre per aquí, oi que no? Llavors, com ho faríem? Doncs passem la corda pel darrere, val? I el que hauríem de fer és resseguir el nus com l'hem vist abans, val? Llavors, el que arribava aquí és, feia la corda és arribar aquí, anar cap endarrere, abracem a l'arbre com un bon hippie amant de la natura i ja tenim la Londra, val? Aquest és el mateix nus, però l'he fet, diguéssim, resseguint, per així dir-ho, la corda. Molt bé, fins aquí la Londra, que volem anar ràpids, val? Un altre nus, i potser és el primer en el que heu pensat quan he parlat de nusos d'escalada, és el buit. El buit és molt senzill, és aquest nus d'aquí, val? Visualment, quedeu-vos amb aquest, ja veieu que ja enteneu per què se li diu un nus de buit, val? Però com es fa? Hi ha vegades que al principi la gent que no està acostumada es confon, val? Doncs és molt senzill, val? Això és no? Faig aquest loop i si el passo per aquí, això seria un nus normal, oi? Ja està, això és un nus simple. Molt bé, doncs en comptes de fer així, faig com una volta més i el passo per darrere. Aquí tenim el buit, val? És a dir, que si això seria el nus normal, en comptes de a la primera ja ficar-lo, faig una volteta més, una mitja volta més, i ja tenim el buit. Val? Molt bé. Llavors,
Anem a fer-ho a la pràctica. Si estem parlant de que són nusos d'escalada, anem a fer-lo. Com el faríem servir per escalar? Faríem un 8 i deixaríem una mica de distància, val? Aquí tenim com un parell de pams i quasi ens podríem donar una mica més per assegurar-nos que ho tinguem, val? Llavors donem una mica de marge i el que farem és un nus 8 doble resseguit, val? Llavors, aquí a l'arnès el que faríem és passar per els dos, tant pels camals com pel cinturó, i ja passem aquesta corda fins que ens sobra aquest d'aquí, vale? Llavors el que fem ara és senzillament resseguir. Per on ha vingut la corda? Doncs resseguim. Començaríem per aquí, resseguim per darrere, vale? Veiem que anem seguint el mateix circuit que la corda ha fet en el primer 8, i ja està. Un 8 doble resseguit. Per què es diu resseguit? Per aquest procés que hem fet. Val? A més, aquest està ben pentinat, que se li en diu. Val? El veieu? Aquesta és la forma correcta. Val? Si una corda passa per sobre de l'altra, tot i que sigui un 8, seria un 8 ben fet però despentinat. Vale? Sempre voldrem que estigui pentinat perquè és on està més tens i no cedirà per cap lloc. Val? Això és el que fareu més servir per escalada. Però també podeu fer servir el 8 en doble sense que sigui resseguit. Per exemple, jo tinc la corda lligada, mira, imaginem, ara me'l lligo de qualsevol manera, val? La corda lligada aquí a l'arnès i vaig a lligar-me a la paret. Doncs em podria lligar fent un 8 en doble. Fem el que hem dit. Això seria el 8, val? Si haguéssim fet així seria un nus simple, val? Però el que fem és un 8 en doble. En doble vol dir que ho fem amb les dues cordes. I ara tinc un perfecte exemple d'un 8 no pentinat. Veieu que aquesta corda passa per sobre de l'altra. Això és un 8, està bé, val? Però aquí està despentinat. Si el volguéssim pentinar, hauria d'anar la corda una mica, hauríem de girar una miqueta, val? I ara ja estaria pentinat. Val? Això és el que se li diu pentinar un 8. O un nus en general. Molt bé, i ara jo em podria lligar aquí, tanco la rosca i ja estaria lligat a la paret. Val? Aquí teniu un 8 en doble. Per tant, hem vist el 8 senzill, 8 en doble resseguit i 8 en doble així. No cal que sapigueu més. Amb aquests nusos, amb aquests 8, ja en teniu més que suficient. Però encara us vull ensenyar un nus més. Aquest seria com a l'extra. Els dos bàsics primers són els més bàsics, però aquest és un que no coneix tanta gent, però és molt útil. És el nus de pardal. I el nus de pardal ens serveix per moltes coses, però bàsicament el bo és que mossega una miqueta, diguem-ho. Vale? El nus de Londra, com podeu veure aquí, no? Es deixa anar una miqueta. Val? És un nus que és fàcil de desfer. De vegades això és bo, de vegades no és tan bo. Val? De vegades volem que això mossegui una mica més. Llavors, el que us ensenyaré és el nus de pardal. Oi que per la Londra havíem dit que fèiem dues orelles així i les ficàvem cara a cara? Això era la Londra. Val? Doncs amb el pardal, mireu què he fet, Aquesta orella, diguéssim, té la corda per aquí al davant i l'altra va pel darrere. Val? O sigui, en comptes d'així, va pel darrere. Molt bé. Llavors, en comptes també de fer així, el que fem és, vale? Posem aquesta d'aquí, la que té la corda per darrere, la posem pel davant. Això és un pardal, és un nus de pardal. Val? Això és un nus que, ara mateix que ja el tenim aquí fet, per exemple, ens va molt bé, per exemple, per lligar-nos a la paret. També. Abans he fet servir un 8 en doble, però ara faig servir un pardal. Per què és molt bo el pardal? Perquè amb el 8, si jo vull canviar la distància a la que estic jo de l'arbre, em costa molt, l'he de desfer, l'he de tornar a fer i el faig més a prop. En canvi, amb el pardal, mira, apropa't aquí, el que faré ara, puc, diguéssim, donar-li corda, amb això m'estic agafant corda meva, vale? M'estic apropant a l'arbre, i ara ja estic més a prop, podria estar fins i tot encara més, val? I aquest pardal es queda aquí, es mossega i no corre. Aquí una Londra correria, es mouria. I això no es desapreta, aquest es queda aquí. Però s'apreta prou poc com perquè si jo el vull desfer, només amb remenar-lo una miqueta, ja cedeix, val? I aquí li puc tornar a donar corda o el que sigui.
val? Per tant, nus super útil, també, val? On ho fareu servir més, o com el creareu més vegades serà d'aquesta manera que us he ensenyat, vale? Les dues orelles diferents, una corda per davant, una corda per darrere, i les creuem. I si el volem fer, per exemple, per lligar-ho a un arbre o alguna branca o així, l'hem de fer com aquell alondre resseguit, però en versió per dalt, el que faríem és això. Val? Passem una cordada d'aquestes, val? Un tros de corda, donem la volta i veieu que aquesta corda creua per sobre i una va en una direcció i l'altra en l'altra. Val? Per tant, fa aquest efecte com de mossegar. Què passa? Que si jo la tenso d'aquí, com és el punt central, l'estic com desapretant una miqueta. Llavors, si jo volgués tenir tensió aquí, el que faria és ficar aquest creuament de cordes com tangencialment a la direcció a la que farem, val? Si això és una cosa circular, aquí, si tensés, això mossega i no es mou del lloc. D'acord? Així que quedeu-vos una miqueta amb aquesta imatge, més la imatge anterior, val? Això seria un nus de pardal, veieu aquí com es creua, i res més. Amb això ja teniu per fer moltes coses. Nus de Londra, per tots els kits, bagues, kits de ferrada, bagues d'ancoratge, etc. El buit, per escalar, per lligar-nos a l'arnès, per lligar-nos a la paret, i el nus de pardal, que podríem lligar a mosquetons i també lligar-nos si és un nus també com que mossega, però alhora que és més ajustable. Res més, fins aquí aquest vídeo, espero que us hagi servit i que podeu anar a la muntanya amb més seguretat que el que hauríeu fet abans d'aquest vídeo. I res més, us deixarem per aquí també vídeos enllaçats, si us voleu subscriure, fer-li like i totes aquestes coses, vídeos per si voleu seguir mirant, i res més, ens veiem a la proper. Adéu-siau.